El que toca, Paco, es hablar. Pues seguir el programa. Hablar del Orache. ¿Qué pasa? Oy, oy, ¿qué pasa con Orache? Que es que estaba Joan Carles Fortea, ahora mateix, pues aventurant pluja. No sé si ha arribat, no sé si ha arribat. Sí, Fortea, passa perquè sí. Pas. Com estàs, Fortea? Bona nit, acabes. Ja està quasi. El paraules... Quasi no arribes. No, quasi no arriba, acabem de fer l'oratge. Deixa el paraules ahí, que estigues a espai. No, sí, sí, avui sí que fem ús del paraigües, la veritat, he arribat a temps, pensava que no arribava, però bé. Com venia de l'altre plató, dic, a veure si arriba o no arriba. I una altra, no t'hi sigui massa al carrer, crec al carrer i prou, que... El canvi de nu, que tu... Sí, una aposta meteorològica, ja algun dia ho contarem. Ah, sí? Algun dia ho contarem, sí. Si no arriba a ploure la quantitat que toca, no veurem si me la lleve o no me la lleve. El paraigüe està bé, bueno... També, no? Sí, jo... Sí, m'ha vingut molt bé, me l'ha deixat Paco també, perquè li he demanat que me deixarà, però bé. He dit, cuida-lo, que no tinc altre. Ara no, ara després te'l dus tu, jo ara me duré un altre que me l'havia deixat així. Perquè esta nit farem ús del paraigüe. Ah, sí? Vols dir? Sí, clar, ja... Vols dir? Sí, hem fet ús al llarg de la vesprada, alguns problemetes en l'aigua, que també necessitem aigua. La veritat és que mai plou a gust de tots, la veritat. Sempre dies de celebracions, dies de festes, d'activitats a l'aire lliure, però venim d'una època que no plou. Que no plou, ja. I necessitem que s'anima a ploure. Fa falta, fa falta aigua. I hem tingut un dia de pluja i no s'acaba, al llarg d'esta nit continuarà i demà encara en tenim una miqueta més d'aigua i s'aguantarà fins dimecres de matí per la part d'Alacant, encara plourà i després ja se'n va. Però tenim esta nit de pluja, el que passa és que esta primera banda ve de ponent, i de ponent sempre plou menys. El que passa és que després es recaragola cap a les Balears i mos podria donar un poquet més d'aigua la vesprada del dimarts i el matí del dimecres. O sigui que tenim alguna cosa d'aigua. I ara hora que plou gran poquet, encara que, com tu dius, mai plou a gust de tot el món, però quan fa falta, avui, com ven estos moments, que ploga. Tornarem a escola en el paraigua. Demà, diu, tot que a primera hora no plogui quan anem a escola, paraigua impermeable, perquè potser a replegar els nanos a migdia o de vesprada, potser sí. O sigui que és un dia d'això que mai no saps què fer. Diu, el porten o el porten? Que sí o que no, que sí o que no. Ves algú que el porta, altres que no. Jo el duria demà... A la una menys quan que tinc a replegar la meva neta. Jo el tindria a la mà. A la guarde. Estaria preparat per si de cas. Molt bé. O sigui, per si de cas. Jo el tindria ben proper. Perfecte, el tindria a l'abast. Vull dir... Curiositats que anem a tindre avui. Com tenim la previsió de pluja, el que sempre comentem, la previsió que tenim en els mòbils tots és la previsió que tenim en les automàtiques que te diu 20% de probabilitat, 30%, i cadascú té la seva pàgina preferida. Ara, cadascú és un home ja del temps, eh? Totalment. Tu ets primer, Paco. Jo sí, ja, sí. No, i tu ets la primera, també, que tu tens totes les aplicacions, m'he dit-ho a mi. I aquesta no la tens, te'n recordes? Sí, sí, sí. Fa 15 dies. Bon, Pere, aquesta no la tens. Sí, me la va dir Joan Carles. I no la tenia jo tampoc, no? I parla de mi. Cadascú ha de tindre la que li parega que funciona millor. Nosaltres, evidentment, la de la pàgina de l'Agència Estatal de Meteorologia és bona, però ahir t'està donant la probabilitat que ploga, que sempre un dia a vista t'orienta. Però, per exemple, si volem saber esta nit, si hem de fer algun camí, o a menys de 2 o 3 hores, si plou o no plou, deixeu-vos d'aplicacions de probabilitat i agafeu l'aplicació, i ja que hem vist en les imatges, el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Perquè amb el radar, el que estem veient, ja no és el que plourà, sinó on està plouent. Clar. Com el recorregut, no? Exactament. I veiem la previsió. I veiem cap a on va. Este. Efectivament. Ahir és el que hem tingut fins esta vesprada. Tot això que està blau és que està plovent. El color te diu més o menys la intensitat de la pluja. En aquest aspecte tens colors blaus, és que va arribar pluja dèbil. Ja quan comencem a tindre color verd, ja és una miqueta més intensa. I si t'arribes a veure color de groc o taronja, és més forta. Tu mires la velocitat, veus cap a on va. Hem vist el moviment. Totes venien de l'oest de la península cap a nosaltres. Per tant, si hem de fer alguna activitat, mires el radar i per a 1 hora, 2 hores, és el millor que hem de seguir per a la previsió meteorològica. Demà veurem que gira, i demà veurem que estaran les Balears al centre i la pluja girarà i entrarà de nord cap a sud. I et pot dir, a curt termini, 2 hores, 3 hores, oblida ja de la probabilitat i el radar de la Agència Estatal de Meteorologia. És la recomanació. Molt bé. Més coses. Curiositat. Avui volia fer-vos una pregunta. Vinga, Paco. A veure, pregunta d'examen. No, no, és l'altre dia que avui. No, home, no. Dilluns, de festa. I l'altre sí. I que estem... Sí, un examen, que no pareix. No, l'altre dia estàvem comentant, diu. Diu, va, està plovent. Mos hem banyat. Avui més d'un mos haurem banyat. O en el paraigua. Diu, la gota la que t'ha pegat en el cap, algú li pega més que un altre en el cap. A veure, segons el que tu, si portes un coixinet o no. Si portes bé un paraigua o no. La pregunta és, a quina velocitat penseu que cauen les gotes d'aigua? Més o menys. Hem fet abans. Tu has jugat... Jo no, però m'ha aventurat una i una certa casualitat.
Entre 20 y 25, no quilómetros por hora. Diguem-ne que al final está prou bé, están por ahí. Depende un poco del tamaño, porque todas las gotas de pluja no tienen el mateix tamaño. Algunas están decímetres de milímetre, otras arriben a tindre 4, 3 milímetres. Por tanto, dependiendo del tamaño... Y se me ha oído que son las de chipirrapa. La del chipirrapa. Chipirrapa, que se me ha olvidado. Chipirrapa, el otro día no salía la paraula. La tenemos que recordar. Pues mira, las más chicotetes... Están al voltant dels 15 km per hora, per ahí, les més xicotetes. Habitualment totes les de la pluja normal estan entre 1 i 3 mm. Per tant, sempre estan totes entre els 15 i els 30. I a partir d'ahí ja guanyen velocitat. Teniu en compte que una gota d'aigua se va fent més gran i segons va fent més gran, va al cau amb més velocitat, però arriba un moment que també té un fregament, una força de fregament que també depèn de la velocitat que du. Per tant, arriba un moment que arriba una velocitat límit, una velocitat màxima. Y esa velocidad en las gotas más grosses es al voltant dels 35-40 km per hora. Es que a mí también faría mal, ¿no? La cuestión, muchas veces si, si te diem que fem un dibuix d'una gota, ¿quin dibuix faríeu d'una gota? ¿Cómo dibuixaríeu la gota? Mira, així, anava a dir així. ¿Ixina? Més o menys. Sí, no? Més o menys, no? Més o menys. Val, pues resulta que les gotes, ixa seria la gota quan cau d'una ixeta. Sí. Però les gotes habitualment, són les xicotetes són com boletes. I quan se van fent més grans, el que passa és que quan va caiguent, per la part central li va fent resistència a l'aire i se va fent com una bombant. I si es fan més grans perquè van xocant en altres gotes, arriba un punt i això és la forma habitual que tenen. I quan se fan més grans, se partixen en dos i tenim dos gotes. Per això hi ha un límit. Diguem-ne que la gota va xocant una en altra, se fan més gotes més grans, més grans, més grans, i arriba un moment que van caiguent i si la gota és molt gran, se desfà. Per això quan dibuixem la gota, que dibuixem aquesta goteta d'aigua... Sí, clar. Clar. I la goteta és més bé d'una aixeta, però les gotes reals van caiguent, van fent-se més grans, arriba un moment que se va com achatant pel fregament i se van obrint del centre i per això hi ha un tamany límit. I a partir d'ahí tens dos gotes o gotetes que se fan més xicotetes i tornem. Per tant, i això és la velocitat límit que tenen al voltant, ahí veiem com se trenca la gota, això passa tot a molta velocitat. Clar, sí. Però és molt curiós, perquè quan, bueno, quan te peguen el cap, no sé si te peguen la xicoteta, la gran, la més xicoteta, però la qüestió interessant ahí és com se van formant i que no tenen una forma com de gota que dibuixen sí, de l'aixeta. La típica goteta. Té una forma més bé allargaeta i a més, recordeu-vos, així aixetar per la part de dalt i després es trenca i es formen en dos. Per tant, velocitat aproximadament... Entre 20, 25 i 30 ja sí, són els més grossos. No li anem a posar, diguem-ne que no li anem a posar un excés de velocitat, multa, si cauen en ciutat o cauen en autovia... En el centre històric no passa res, no? Si fos a València ara mateix no passa de 30 km per hora, ja no. L'Ajuntament ha dit tots a 30 o a peu o a redolons, però a Pallès com vulgueu. Zona urbana compliria les regles. Ja en zona d'autovia no hi ha... La zona 30 ja... Famosa. Esto lo que pasa es que este diagrama lo que estem posant es que resulta que depenent de ara estan detectant per satèl·lit, també s'està detectant el tipus de gota que n'hi ha dins de les tempestes. I resulta que en la part de baix les gotes són més grosses que en la part de dalt. I s'està poguent investigar dins d'una tempesta o d'un núvol de tempesta com estan distribuïdes les gotes. I es veu que no estan totes igual en tot el núvol, sinó que hi ha gotetes més xicotetes en la part de dalt, mitjanes en la part del mig i més grosses en la part de baix. Home. Quan es nota aixina que són més grans unes que altres, quan tens una gotera en casa i fiques el poal... I plac, clac, clac. I segons, si és xipirrapa, fa clic, i caixa tant el que passa és que... I quan van fent-se les gotes més grosses i van més a la pressa, fa cloc, cloc, i si té més aigua també canvia el so, clar. Anem a veure, si t'entra l'aigua dins de casa... Anem a veure. Obri la porta que se'n vaig. O sigui que... Obri la porta que se'n vaig. O sigui que, a partir d'ahir, si tens goteres dins de casa, entrem en una altra discussió. Aquesta discussió és a l'aire lliure. O sigui que allà dins de casa, el poal i goteres, ahir entrem en una altra física i depèn del clevill que tingues a casa i per on t'entra l'aigua. O sigui que això és diferent. Sí, però si cau prou poquet i cau prou xipirrapa, la goteta... Però no cau directament, no? Sí, va per la teula una miqueta, va al foret i el clevill que tu dius... Una classe física de l'aigua. Jo no vaig entrar en una discussió de com serien en casa les teues goteres de casa. Jo no en tinc. No, però me'n recordo una xicoteta que en casa amb l'abuela eixés al corral i tenia una teuleta xicoteta d'ixes i sempre tenia que era de canyís, de poble tota la vida, quan jo era un nano, i allà sí, i cabia una goteta, i l'abuela ficava potets i poalets i tal, i si anava a poquet feia un so molt xicotet, i quan cauien les gotes més grosses, el so era més fort, clar, entonces se notava. En este cas, que mos quede la discussió de les velocitats, que mos quede en el cap un poquet que està al voltant de 20-30 km per hora, la velocitat de les gotes d'aigua. Hem vist un dibuixet ahir, fa un momentet, de les bambolletes de l'aigua. Perquè de vegades l'aigua fa bambolletes. Sí, molt bé.
Exacte, de vegades no. I per què? De vegades sí que fa. Cau en un xarquet i el xarquet fa la bambolla. Ahir la gent sempre diu que pluja bambollada, pluja remullada. Quan fa bambolletes és que continuarà plovent més. Habitualment, el fet que veges una bambolla es forma perquè la gota, quan cau, porta dissolt aire. I la gota té una temperatura. Per tant, resulta que l'aigua pot admetre més aire quan està més freda i menys quan està més calenta. Resulta que quan ve la gota amb aire dins dissol... Tira algo. Exacte, quan cau la gota amb aire dins dissol, la gota després cau en un toll i està... El toll habitualment està a una temperatura més alta. Per tant, aquesta aigua, quan entra en el toll, ja no té la capacitat de tindre el gas que té dins dissol. Què passa a aquest gas? Que ix i forma una bombolla. Habitualment, les bombolles es formen quan més gran és la diferència entre la temperatura del toll i la del núvol. I habitualment quan es formen és una indicació de que tens gotes més fredes en aquest aspecte, però que te pot continuar plovent més. Però és bàsicament el gas que ve dins de la gota dissol. O sigui, que és un tema curiós, i a més és un fenomen que no sempre observem. No? També depèn de la temperatura de l'aigua del toll. De les dues coses. Ja que depenen coses. No, és una cosa curiosa. És una cosa curiosa. Bueno, al final dius, però demà plou. Sí, sí, ha dit que sí. No? Què fem? Ha dit que sí, que demà plou. Demà plou? Agafem el paraigües, recordem, el front passa... Agafen un teu, que però des de matí no està clar, no? No, la qüestió és que el front està passant esta nit. Al matí, Castelló encara es mantindrà enganxadet, Castelló litoral enganxat, València i Alacant, igual de matí a primera hora, ix el sol, ho veiem una ulleta de sol i diu, este home havia dit que plovia... Ja ha passat. No ha passat encara, no es refiem. Al litoral de València i d'Alacant passarà, s'obriran clars i tornarà a fer la volta a la vesprada de demà. Sí que ja dimecres s'enganxa cap al sud, per tant, a partir de dimecres sí que anirà millorant pel nord. Però recordem que tenim encara pluja i que sobretot la primera part del front la tenim esta nit, tenim tota la passadeta de front, ploverà en xino-xano, xipirrapa, anirà fent pluja dèbil, pluja moderada, i demà al matí, que s'obrirà algun clar, encara la vesprada farà la volta, la borrasca se queda cap a la zona de les Balears i mos entrarà. I a més, demà de vesprada són aquests dies que eixen els núvols, que creixen cap a les muntanyes, i veurem les coliflors, les fotografies importants que envien les fotografies. Atents a les fotografies demà, perquè demà igual també moltes zones poden sentir tronar. Tindrem uns trons ja de primavera. I dimecres se pot quedar enganxadet per la zona sud de València, nord de la camp, cap a Estivella ja no esperem pluja. Cap a la zona de Estivella ja no esperem el dimecres. Estic mirant que cada cap de setmana tindrem un cap de setmana esplèndid. I després... Ja està veient. I a partir... Si tu dius fins al dimecres, ell ja sap que el cap de setmana... A mi el dimecres, el dijous i el divendres igualment. A partir de... Dissabte, ojo, després només que plogues igual també. L'únic dia que plogues és dissabte. Ningú un dissabte de l'any. Ningú un dissabte de l'any. Bueno, en particular en alguna zona, en particular... Estivella, allà. Perfecte, perfecte. Però al voltant és igual. Això ja tu ja t'ho apanyes. M'apanyaré jo. Però... Qui organitza les pluges? Sant Pere? Sant Pere. Crec que tens tu més influència que tenim nosaltres. Sí. No sé per què, me fa a mi la impressió. Jo també. Però bé, la qüestió és que s'està repartint la pluja, no és una pluja, en aquest cas, de quantitats molt importants, les d'esta nit, però sí que demà de vesprada en les tempestes, la que se puga enganxar el dimecres de matí, ja poden ser més generoses, sobretot al sud de València i al nord d'Alacant, i per tant, que, com sempre diem, no plou a gust de tots, plou quan anem a escola... Bé, però bé, en aquest aspecte és una pluja benvinguda. No ha plogut de totes les vacances, o sigui que sempre plou quan anem a escola, però sí. No ha hagut escola i no ha plogut. Esta és una broma que de moment no anem a comentar-la avui, la comentarem un altre dia, si vols. Si tenim temps, o la deixem per un altre dia? Sí, la deixem per a... O la deixem per una altra vegada? Perfecte. Joan Carles. La de Sabions, una altra vegada parlarem. Paraigües a la mà, impermeable? Vale. Però demà... El paraigües te l'emportes. El paraigües és el meu, ja t'ho va dir quatre vegades. Te'l deixa a les portes, que ara com és de nit, te'l deixa jo agafar una altra companya. Això te'l deixa. Si és que furtar-ne algú, que este té molt estat. Ai, mare. Continuem, Paco, perquè ara parlem de música. Molt bé. La banda sevillana Full. Full.